els orígens del Maestrat històric, del llibre que acaben de publicar en una edició, perquè recull, com diu el títol, quins són els orígens d'una comarca històrica que naix a partir del procés de conquesta i colonització del segle XIII i que perdura fins als nostres dies sense molts de canvis en la seva estructura interna. És en aquell segle XIII i també en el XIV quan es forja aquest territori, quan es forja la consciència comunitària de tots els pobles que conformen el Maestrat històric i des d'aleshores perviu una tradició, una cultura i una llengua que, de la qual nosaltres en som hereus directes. La comarca del Maestrat té una particularitat fonamental per entendre no només la seva singularitat en època medieval, sinó per entendre el que és després tota la seva història des d'aquell lluny segle XIII fins als nostres dies. I aquesta particularitat és la següent, i és que és territori de frontera, primer amb els musulmans, que queden més al sud, i després, una vegada s'ha produït la conquesta, el Maestrat segueix sent terra de frontera en les altres dues entitats polítiques que conformen la Corona d'Aragó a la península Ibèrica, que són el Principat de Catalunya i el Regne d'Aragó. És aquesta posició en aquestes terres de cruïlla la que li dona al Maestrat històric, al Maestrat, una dinàmica molt particular que, per exemple, no tenen les altres regions interiors del Regne de València. El procés d'investigació ha estat llarg perquè el llibre és producte de la meva tesi doctoral. Aleshores vaig començar a acabar la carrera de la llicenciatura d'Història i des d'aleshores vaig iniciar una trajectòria d'investigació centrada a les comarques septentrionals valencianes, més concretament en la comarca del Maestrat i també en la comarca d'Esports, i després d'uns 9, quasi 10 anys d'investigació, tant per part bibliogràfica com per part documental, ha aparegut aquest llibre que és Els orígens del Maestrat històric i que recull, com dic, una part d'aquesta tesi doctoral. Del Maestrat històric en resten moltes coses, queden moltes coses, però també se n'han perdut moltes altres. Precisament una de les reivindicacions que podria tindre el contingut del llibre és reivindicar que és tornar a, o millor dit, recuperar una divisió territorial que fora més ajustada a les directrius històriques que durant més de 6 o 7 segles han vehiculat, han articulat la nostra comarca. Encara queden moltes traces d'aquesta divisió territorial, però en els dos últims segles, per exemple, aquesta divisió territorial d'origen històric s'ha fragmentat i s'ha dividit, s'ha fraccionat en relació a altres criteris que han desvirtuat aquesta divisió. I pel que fa a qüestió de costums, llengua, tradicions, tot això evidentment són coses que perduren i que s'han anat modificant, com és lògic, al llarg del temps, però que encara podem trobar moltes inèrcies i sobretot moltes herències als nostres pobles del Maestrat, més enllà de l'arquitectura. En realitat hi ha diversos episodis, tant del segle XIII com del segle XIV, que poden cridar l'atenció del lector. Així al cap, a primer cop, em ve, doncs, per exemple, la Revolta de la Unió, de 1347-1348. Què és la Revolta de la Unió? És un moment en què tot el Regne de València, les viles del Regne de València, s'alcen en armes contra Pere el Cerimoniós. I en el Maestrat, la gent dels pobles, els llauradors dels pobles del Maestrat, aprofiten per a revoltar-se contra el mestre de Montesa, que és Pere de Tous. Si s'obri una guerra, s'alcen en armes i hi ha un context bèl·lic durant 2 anys que després determinarà un canvi en les relacions del camperolat amb la senyoria. S'ha intentat, en el moment de fer la redacció, de que siga un llibre que siga accessible i entendible, sobretot a un públic general que tinga una cultura més o menys mitjana. No és per a un públic especialment especialitzat, valga la redundància. Evidentment, és un contingut que, com he dit abans, prové d'una tesi doctoral, per tant, és un contingut que té una solidesa i una base científica demostrable, però que, com dic, també està intentant arribar al cos social general per a difondre la nostra història, el nostre patrimoni i la nostra llengua, no només entre els especialistes, sinó també entre la gent del carrer, que finalment és per a qui treballem i a qui devem el nostre treball. El recorregut sempre és difícil de preveure, perquè ja no depèn de nosaltres el consum que hi haurà entre el públic. Ja hem dit abans que està dirigit a un públic especialitzat, però sobretot està dirigit a un públic no especialitzat que puga consumir de manera fàcil i de manera àgil el contingut
del llibre i per tant preveure quin serà el recorregut de l'obra serà difícil, però pues, esperem que tinga una bona acollida, encara que siga lenta, però que poquet a poquet vaig a fer en camí, fonamentalment per una cosa, perquè és cert que durant els dos últims segles, l'últim segle i mig, s'ha produït molta història medieval de moltíssima qualitat sobre els pobles de la comarca del Maestrat i sobre l'Orde de Montesa. Però, al meu parer, feia falta una obra de referència que recollira tota aquesta producció historiogràfica, que la unira en un sol volum i que oferira tota aquesta informació al públic general. Per tant, com he dit fa un moment, és difícil preveure quin serà el recorregut, però esperem que tingui un recorregut llarg i molt productiu.